Acabo de parar la moto. Aquí està la Valentina. Perquè a l'arribar a aquesta corba he vist davant meu el que us vaig ensenyar. Tots els Alps i en concret el Mont Blanc. Una muntanya simbòlica que està aquí des de segles i segles, milers d'anys, i que sempre està amb les seves neus perpètues, per això està blanc. Sembla increïble que algun dia aquesta muntanya arribés a desaparèixer, oi? És un símbol d'estabilitat, de perpetuïtat, inclús són neus perpètues, són neus que no s'arriben a fondre mai. Tanmateix, en Isaïa 54:10 hi ha una promesa de Déu que és meravellosa i em crida a la reflexió quan he vist el Mont Blanc. Encara que les muntanyes desaparegueren, encara que les serralades tremolessin, el meu amor per tu, la meva misericòrdia per tu, no desapareixerà mai. Mare meva, quin tros de promesa. I encara pensem que hi ha un Déu que està esperant a la mínima per enfadar-se amb nosaltres?